Èxit d'inscripcions a les activitats infantils programades pel Museu de Terrassa per aquesta Setmana Santa. Són uns tallers matinals que es faran de dilluns a dimecres, però tots tres són plens i fins i tot hi ha llista d'espera per si hi ha alguna baixa de darrera hora. Fa anys que el museu organitza aquest tipus d'activitats en períodes de vacances escolars, com són el Nadal i la Setmana Santa, encara que és en aquest darrer quan hi ha més demanda. Sota el títol Museu i Santes Pasqües són tallers per a mainada d'entre 4 i 12 anys d'edat que es fan de les 9 del matí a les 2 del migdia. Les temàtiques van canviant d'un any a un altre, encara que acostumen a anar lligades a la Setmana Santa i la Primavera. Així, dilluns l'activitat se centrarà en la tradició dels ous de Pasqua amb un taller per fer-ne un cistell. Dimarts serà el torn d'una gimcana buscant flors per a edificis patrimonials i pels carrers de Terrassa. I dimecres, coincidint que fa poc s'ha celebrat el centenari de la visita d'Albert Einstein a Terrassa, el taller consistirà en l'elaboració d'una mona decorativa amb motius relativistes. Des del museu destaquen que al llarg dels anys aquesta programació s'ha anat conreant un públic molt fidel. Els nanos, sobretot, si els agraden fer manualitats, tenim fans, no? de nens i nenes que els agrada molt, sobretot això, perquè es treballa sempre des de, o sigui, malgrat que s'expliquen, no? Són tallers llargs, no? Són tallers de tot un matí, però sempre al final és acabar amb un objecte que es poden emportar, no? I això, no? La canalla que els agrada fer manualitats, doncs sempre es repeteixen, la veritat. On encara hi ha places disponibles és a les activitats per a tota la família, que en aquest cas són a 6:15 de la tarda. Dilluns a la Casa Alegre de Sagrera per descobrir els horts que hi havia antigament. Dimarts al Castell Cartoixa de Vallparadís en relació a l'exposició temporal que s'hi pot veure dels artistes Gertrudis Galí i Manuel Viusà. Fora de totes aquestes activitats, però, l'única de les tres seus del museu que obrirà per Setmana Santa és la Seu d'Ègara. La intenció de l'organisme és que sigui l'últim any així i que la pròxima Setmana Santa els visitants potencials ja puguin aprofitar aquests dies per visitar totes les seus del museu. Sí que és cert que durant el període de Setmana Santa, tant la Casa Alegre com el Castell Cartoixa estan tancats al públic, malgrat que es puguin fer activitats familiars, com és el cas de la Casa Alegre, que té una activitat familiar el dilluns a la tarda, i el Castell Cartoixa, que té una activitat el dimarts a la tarda, de Setmana Santa, però els altres dies obert al públic no està obert al públic, sí la Seu d'Ègara. Malgrat això, sí que estem treballant perquè de cara a l'any vinent això no passi i puguem obrir i que la gent que vulgui visitar durant la Setmana Santa tant el Castell Cartoixa com la Casa Alegre pugui fer-ho amb tota la llibertat. La Seu d'Ègara romandrà oberta durant la Setmana Santa amb l'excepció dels dies festius, Dijous Sant, Divendres Sant i Dilluns de Pasqua.